Bé, i ara que ja ho dominem tot, de les àrees, només ens queda un últim apartat, que són els volums. Però això és bastant ràpid, perquè les piràmides i els cons tenen la mateixa fórmula. I els cilindres i els prismes també tenen la mateixa fórmula entre ells. Algú em dirà, piràmides, i de pas ho repassem, els que tenen triangles al voltant. Cons, els cossos amb revolució, que tenen una circunferència baix. Prismes, al voltant hi han rectangles. Així, d'una manera molt simplificada. Cilindres són com rectangles, però generats en moviment i, per tant, queden aquesta espècie de cilindres dibuixats d'aquesta manera. Fórmula del volum. Volum és el que hi cap a dins. No el que pintem a fora, sinó el que hi cap a dins. I amb el prisma passa el mateix, l'espai que hi cap a dins. Per tant, el que és molt important, és que ara sí que necessitem l'altura. Ara sí que necessitem les altures. Va, perquè la fórmula diu àrea d'una base per les altures i dividit de 3. Aquesta és la fórmula del volum amb piràmides i cons. I en els prismes, que l'alçada tant és que sigui l'exterior com la interior, ja ho sabíem, aquí no s'havia de fer mai Pitàgores, aquí sempre tenia problemes de Pitàgores, els volums són àrea també d'una base per les altures, i prou. I aquesta és la fórmula que em serveix pels cilindres i que em serveix pels prismes. Per tant, els volums, recordeu, que s'expressen en metres cúbics. O bé, també sabem que els decímetres cúbics són igual que els litres i moltes vegades ens ho demanen també en litres. Quina capacitat de litres hi cap en aquesta estructura? Quina capacitat de metres cúbics hi cap en aquesta estructura? Quan ens demanen metres cúbics, decímetres, litres, ens estan demanant volum, ens estan demanant aquestes dues fórmules que tenim aquí.